La mort de quatre persones en un incendi que es va produir en aquest solar del carrer de Bilbao ha tornat a posar la primera plana de l'actualitat al problema dels assentaments al districte de Sant Martí. Segons dades de l'Ajuntament, dels 36 que en tenen comptabilitzats, 21 es troben al Poble Nou. Segons el Servei d'Inserció Social de l'Ajuntament, gairebé 700 persones viuen en antigues fàbriques o solars, la majoria dels quals es troben a Sant Martí. De fet, entre 2008 i 2011, els assentaments van augmentar un 162% a la ciutat. Des del consistori han començat a treballar per mirar de fer minvar aquesta dada. S'ha generat un grup entre diverses tinències d'alcaldia per elaborar un pla conjunt que serveixi per tota la ciutat per donar resposta als problemes d'infrahabitatge que tenim en aquests moments. Una tasca que pels representants veïnals només tindrà èxit si s'analitzen i es tenen en compte les particularitats de cada col·lectiu. Les mesures que es puguin tirar endavant, bé siguin tipus cooperativa, tipus d'habitatges, s'han de pensar en col·lectius molt concrets i sobretot tenint en compte que primer tenim que tenir una diagnosi de la situació. I aquesta diagnosi creiem que no la tenim. Segons els veïns, al districte hi conviuen tres col·lectius, els dels romanesos, els dels senegalesos i els dels galaico-portuguesos. Aquest darrer és el més nombrós de la ciutat, representen el 64% del total. Des de l'associació Quart Món proposen alternatives per reduir-ne els assentaments. Una primera etapa on les famílies puguin viure de manera estable en un assentament, pagant els serveis d'aigua, de llum, pagant un lloguer també, no?, adequat a les seves possibilitats, i durant un temps, durant uns anys, treballar amb elles, els serveis socials, no?, l'administració, perquè puguin fer el salt cap a pisos. A tot plegat cal afegir-hi les persones que dormen al carrer i en allotjaments socials. En total, la xarxa d'atenció a persones sense llar calcula que a Barcelona hi ha unes 2.800 persones que no tenen casa.